Mans amunt per a no començar abans d'hora mentre repartís el material. Amb tots a punt és moment de començar i el primer que fan és amassar bé la pasta. No és una faena difícil i és que per a ells això és un xoc. La veritat que s'ho estan passant fenomenal, eh? I se'ls encanta perquè és tipus plastilina i, clar, pues, què millor que estar jugant mentre fem el berenar. El berenar és una mona de Pasqua i a este taller han vingut per aprendre a fer-ne. Les mones són un menjar típic d'estes festes a moltes zones i la nostra és una d'elles. Per això este taller sempre s'ompli de xiquets que venen a aprendre a fer un dels berenars que més han ninxat en estos dies. Com estem en els dies de Pasqua, els xiquets estan fent una mona, cada un està fent una mona de lo que ha volgut, igual hi ha cors, cocodrilos, hi ha de tot, caragols, cada un ha fet bonament lo que ha pogut i ara pues, l'han decorat en passes, també han ficat de base una olea. I en tot este procés es troben ara, el que més els agrada és donar forma a la pasta i així els animals són els reis. He fet una sargantana i l'he fet agafant, per a les pates quatre, he agafat quatre trossos de massa i les he posat per a fer les formes de les pates. És una lagartija i le corto cuatro trozos para las patas y luego le echo la cola más larga y luego dos trozos para los ojos y uno para la nariz. He fet un cocodrilo, molt raro, que puede comer todo lo que quiera, porque está muy delgado y tiene que comer mucho a la semana. He fet una piranya que minxa molt i és molt gorda. Fins i tot animals tan personalitzats com el que fa esta xiqueta. Voy a hacer una serpiente muy chula con la lengua afuera. La voy a hacer como una forma de A, que es mi nombre, Ariadna. En un principi la veritat que els ha costat prou, ja que no sabien molt bé quin era lo que volien fer, però en seguida han començat a anar a massant i en seguida els ha eixit la idea. I és que si alguna cosa no els falta als xiquets, són idees. Alguns han optat fins i tot per fer una mona amb el nom del seu futbolista preferit. A mesura que va passant la vesprada, les mones van agafant forma i ja les tenim a les taules. Ells es preparen ara per anar al cinema i esperen que quan tornen totes aquestes mones ja estiguen fornejades.